Tu agafa el meu metxero i lo graves tu, al Sergi. Sí, home! Però si no es veurà! Home, Teo, no veus que és de nit? Sembla que visquis a Santa Maria del Corcó. Ara. Aquest és bo? Hòstia, hòstia, hòstia. Hòstia, Sergi, aquest era bo, He de fer xiulat i tot tu. Per ti arriba el Miguelín, aquest. Hòstia, si lo enfoca el Miguelín arriba, seguro. Papa, torna a intentar amb uns aquests i tira-li. Amb el Miguelín. Pepito, saluda. Muchas gracias. Va, no, tu prova-ho, tu prova-ho. Tu intenta-ho que sí que hi arribarem. Hòstia, si arriba. Mira, vaig a fotre un trago. No, mira, no t'escapis. Hòstia. Sergi. Oh! Tira més amunt. Collons. Mira, si destrueix aquesta excavadora, millor. Costa, Hòstia, aquest és fotut, Mira-lo. Hòstia, ben. Apocalipsis Now. Apa, ara em vas tu o per tu? Al mig. Vas arribar a terra. Apocalipsis Now. A veure si aquests són de l'ETA i tenim que fugir. De l'ETA, calla, home. No diguis borrada. Ha matat el posto idoni, tu. Hòstia, aquest és bo, Ja som Sant No, Joan. fica-lo dalt, si vols que arribi. Faustino. No, dalt no. Hòstia, però ahir no arribarà. No hi arriba. O sigui, per més que vulguis no hi arriba cap allà. Ja ho sé que no, home. Però, aviam. Una mica d'aire. Va. Va, darrere. Darrere. Cada cop tot la paret, tio. Sergi, que has fotut, tio? Què has fet, tio? No és culpa meva. Hòstia. No miraves a Miguelín, ara? Vols que vinguem a ser baptitzat, Eso estoy aquí. No puede ser. Tio, vols que vinguem a ser No m'imagino